I quan vaig a la muntanya m'agrada molt sentir l'olor dels boscos. I quan vaig a la muntanya m'agrada molt descobrir coses i escalar. I quan vaig a la muntanya m'ho passo molt bé. I enmig d'aquests paratges, d'acord? Doncs vinga, som-hi tots a la muntanya! Jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, on te vaig? A la muntanya! Molt bé, nois, molt bé, caram, sou més eixerits que un pèsol i que un xínxol. Bé, doncs ara, i abans de complicar una miqueta més el joc, el que farem serà repetir aquesta inoblidable excursió a la muntanya, d'acord? Doncs vinga, som-hi de nou, a la muntanya! Jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, on te vaig? A la muntanya! Molt bé, mainada i... Doncs el personatge de la Tina, en aquest nou conte, la Tina, la Carros de Foc, el que fa és anar a buscar un secret que s'amague en aquesta zona, que és la zona del Parc Natural d'Aigüestortes i Sant Maurici, que està a Lleida. Llavors fa un recorregut de 9 refugis. De refugi a refugi va coneixent un personatge màgic, coneix una història, coneix llegendes, va vivint una aventura des de cada un dels refugis i fa aquest recorregut que el teniu aquí en el mapa. Aneu veient els 9 refugis. Aquest recorregut existeix de veritat i la missió de la Tina és anar a buscar el secret que s'amaga darrere d'aquest viatge. I si vosaltres voleu, doncs també podeu anar a fer aquest recorregut i anar a buscar aquest secret.